Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvingudes i benvinguts a Distàncies Curtes. El 1859, fa 165 anys, el periodista Josep Güell i Mercader va fundar el Centre de Lectura de Reus, una entitat privada, sense ànim de lucre, que porta gairebé dos segles fent un servei públic. El seu objectiu original era proveir i generar cultura, educació i esbarjo a les classes populars. Com conviuen aquestes finalitats en ple segle XXI, amb un món atrapat en la dimensió digital universal? Li preguntarem al nostre convidat d'avui, Lluís Miquel Pérez, president del centre des de 2019, ara en el seu segon mandat. Llicenciat en Filosofia i Lletres, especialitat en Història Contemporània, empleat de banca jubilat, polític amb llarga trajectòria, alcalde de Reus del 1999 al 2011, diputat al Congrés durant dues legislatures i diputat al Parlament durant una. Fa uns anys que ha enfocat la seva vida en l'àmbit sociocultural i quan té temps, si no anem errats, també en el de la pagesia domèstica. Molt domèstica, sí. Benvingut, Lluís. Gràcies per compartir aquest temps de conversa a Ràdio Ciutat de Tarragona. Recuperem la pregunta que ens fèiem a l'inici. Com conviuen una entitat del segle XIX, com és el Centre de Lectura, amb aquest món mediatitzat per les xarxes socials, les plataformes digitals? Bueno, sent fidel als seus inicis, no? Vull dir, que a través del seu patrimoni, sobretot el patrimoni bibliogràfic i la seva estructura seccional, que va des de la comunicació fins a l'art i bueno, passant per la llengua i acabant amb moltes altres seccions, doncs ofereix serveis. O sigui, aquest és un dels avantatges i també una de les debilitats, no? Perquè abans passa moltes entitats, pot passar els Ploms o pot passar el Nàstic o pot passar a qui sigui, doncs la gent era de, o sigui, els seus fills quan eren petits ja els apuntaven, no? Jo sóc dels Ploms, ara això ja no és tan així, no dic que també sigui així, ara la gent el que vol són serveis. I es fa soci per gaudir d'una biblioteca magnífica, la biblioteca patrimonial de les més importants de Catalunya. Té 330.000 volums, té incunables, 23 incunables, que són els llibres editats, impresos des de Gutenberg fins al 1501, que són una joia, i tenen un ampli repertori també de premsa escrita, un arxiu que ve des de 1859, i que això sobretot pels investigadors és un tresor, no? Com és un tresor poder dedicar el temps, doncs, al centre de lectura, és un privilegi. Jo per mi ho considero un privilegi. Als 20 i pocs anys ja n'era tresorer, en l'època del Jordi Escoda, imagineu-se. I la meva vida ha anat sempre molt relacionada amb el centre i la veritat és que no podia, avui en dia no podria imaginar altra, diguem-ne, satisfacció més gran de compromís cultural i social que està al centre, no el fet de ser-ne president, que també, perquè tens la responsabilitat, però sobretot servir amb aquesta entitat. El centre de lectura, i potser a algú li sonarà estrany la paraula, va començar sent un ateneu i va haver un moment en el que a Catalunya van començar a aparèixer ateneus. El cas del centre de lectura és un dels primers, n'hi ha alguns una mica més antics, a Vic del 1848, a Mataró 1854, a Figueres el 1856. Quins són els nous ateneus, els ateneus del segle XXI? Bé, jo suposo que segueixen sent els mateixos, però abans has fet esment amb una novetat, no? I són els mitjans audiovisuals, el tema, bueno, doncs tot aquest nou paradigma que fa que d'aquests ateneus no hi hagin parets, no? I que les parets se puguin enderrocar a través de l'accessibilitat, per exemple, a l'arxiu de la biblioteca o doncs poder seguir les conferències, presentacions de llibres a través d'això que en diuen streaming o YouTube, etc. I per tant, aquest enxamplament, diguem-ne, dels serveis, doncs jo crec que és molt positiu. Va una miqueta en detriment també de l'èxit de la presentació d'un llibre, perquè si pots estar a casa, allà al sofà, però bé, s'ha de conviure amb això, no?
I jo crec que els nous ateneus, després de, des de mitjans del segle XIX fins ara, el gran salt endavant és precisament aquesta incorporació de les noves tecnologies que fan més accessible a moltes generacions, sobretot a les generacions més joves. Sí. Lluís Miquel, quins serien els requeriments per a presidir una entitat com el Centre de Lectura? És a dir, ser una mica lletreferit, ser una personalitat rellevant de la ciutat, tenir habilitats de gestió, provenir de la política o una mica de tot? Jo crec que del que has dit, el més, no diria essencial, però el més important és capacitat de gestió. Perquè, a veure, sí que és veritat que al llarg de la història del centre hi ha hagut molts presidents que han sigut alcaldes i molts alcaldes que han sigut presidents. Bueno, això dona la mesura de la rellevància que té l'entitat i del fet de ser president, però no és necessari. Eh? També hi ha molts presidents. El que no hi ha hagut mai són presidentes. Aquest és el problema. Bueno, problema no. Però aquest és un capteniment que tinc jo. No ha tingut cap al centre encara. És un capteniment que tinc jo de veure si pot haver una presidenta quan jo ho deixi, sense condicionar res, però bueno, seria ideal. Ara, no deix de ser una gestió, clar, que amb una certa complexitat, perquè no són només lletres i números, sinó que també és la gestió cultural, no? I aquí és allà on pots relliscar una mica, no? Perquè per tindre un paquet d'activitat o un programa d'activitat que estigui compensat, que sigui atractiu, ara, ahir mateix vam tindre un actor de teatre italià de Milà, Paolo Ternoli, me sembla, bueno, que va ser un nova mas, no? Però és que hem tingut moltes coses. Per exemple, l'altre dia va vindre el Josep Miquel Busqueda, Josep Manel Busqueta, que és un conscienciador, diguem-ne, de la problemàtica de la nostra societat. I clar, tot això de vegades que hi ha gent que li agrada i gent que no, però bé, és igual, vull dir, s'ha de fer una oferta, els que vulguin que vinguin, i ja mirarem de complementar amb altres convidats la seva visió, no? És delicat, això. Això és delicat, sobretot quan te poses més enllà de lo estrictament cultural, que és la bibliografia, la biblioteca, la sala d'art, que també apostem molt per un art molt pels creadors joves i un art molt actual. Sempre ha sigut així el centre de lectura, no? I doncs, bueno, té la seva complexitat. Com més habilitats tinguis, millor, però no necessàriament has de ser polític per entendre's, per ser. Tot això t'obre portes, també. Eh? Una certa responsabilitat històrica, doncs. També. Això sí, has de ser força conscient del que tens entre mans, de que aquest vaixell té més de 150 anys i que va néixer amb un esperit, que és donar servei a les classes més populars. Ara ja no és així, però tampoc no és un centre elitista, no? No ho ha de ser. I en aquella època, com abans ha dit, tota la sèrie de dates, diguem-ne, de creació, segurament és una de les èpoques més efervescents de la història del nostre país. Immediatament d'això va vindre la Primera República. Va haver una època molt esclatant, no? El sexeni, etc. No? Vull dir que hi havia una vivor, una riquesa en la societat que tenia de sortir per algun lloc. I un dels camins de sortir eren els ateneus, allà on se podia parlar, on se podia explicar, on se podia compartir. I això és un tresor, això. Vull dir, això és un tresor. Al llarg de la trajectòria del centre de lectura, amb les diferents èpoques de la nostra història més recent, el centre també ha estat mobilitzador, ha estat activador de discussions, de generar esperit crític. Potser aquesta vessant de la cultura a l'accés de tothom perquè tingui esperit crític per jutjar. Jo no sé si amb el temps, una vegada va passar la transició amb la consolidació de la democràcia, aquest paper d'agitador en el millor sentit de la paraula ha desaparegut o s'ha matitzat? A veure, en essència no, però la pràctica sí.
perquè bueno, hi havia unes circumstàncies polítiques que feien que qualsevol que tingués consciència, qualsevol entitat o els directius d'una entitat, doncs apretaven, per entendre's. Ara, afortunadament, en democràcia això també cal, vull dir, perquè, però no cal políticament, cal doncs cridar l'atenció d'alguna mancança en l'aspecte cultural, i tot això es fa en boca d'altri, en boca dels convidats que venen, que expliquen les seves raons, tot això està o bé organitzat per les seccions del centre o pel Consell Directiu, o bé també gent que ens demana, és que vull fer una conferència sobre això, doncs vinga, no només sobre cultura, sinó també sobre la problemàtica de la societat. I si anem comptant els actes que hi ha, que a vegades que n'hi ha dos, i alguna vegada fins i tot tres, sempre trobaràs alguna oferta, per entendre's, de conscienciació social. I això a mi particularment és el que m'enorgulleix. Quina seria la joia de la corona? La biblioteca, el teatre o l'essència en si, l'esperit del centre de lectura? Bueno, ara faré una miqueta de polític. La joia de la corona són els seus socis. No, que són els que aguanten l'entitat, aguanten aquesta trajectòria més que centenària, que creuen en el centre, i això és la joia. Ara, si anem des del punt de vista fàctic, doncs clar, la joia de la corona és la biblioteca. És una biblioteca que només es pot comparar amb la de l'Ateneu Barcelonès i un altre, però que aquesta ja és oficial, doncs la Biblioteca de Catalunya, no? Però, a veure, Ateneu Barcelonès, Centre de Lectura, hi ha moltes, una bona relació. O sigui, si ets soci del Centre de Lectura, alhora ets soci de l'Ateneu, i si ets soci de l'Ateneu Barcelonès, alhora ets Centre de Lectura, perquè tenim un conveni de reciprocitat, no? Però hi ha moltes similituds. Home, a veure, Barcelona és Barcelona, és una ciutat molt gran, Reus és molt important també, però demogràficament no és tant, però jo crec que es poden posar, doncs, en pla d'igualtat. Abans parlaves d'una tasca de conscienciació. Hi ha molts debats socials damunt de la taula, molts. Hi ha una mena de discussió sobre el nivell de civisme de la gent. Jo no sé quina és la contribució que pot fer una entitat com el Centre de Lectura amb un instrument tan important, no sé si valorat, com és la cultura. Fa poc llegia una enquesta respecte al poc respecte de la gent jove, d'una part de la gent jove, a la cosa pública. Bueno, jo crec que en principi no hem de demonitzar la gent jove. La gent jove és jove i doncs la sang bull, no? Però bueno, tot és, també és qüestió i és, diguem, una obligació dels que no som tan joves també d'obrir camins i explicar les possibilitats de contribuir a la millora de la societat, no només criticant. I en aquest sentit torno a dir, vull dir, el Centre de Lectura es poden, diguem-ne, obtenir aquestes línies, diguem-ne, de treball per millorar la societat, a través de l'activitat que hi ha fixa i també del seu foro públic, o sigui, i que està obert a tothom. Tothom pot vindre a parlar, tothom pot convidar amb algú. Bueno, no hi ha limitacions ni hi ha censures, per entendre's. El Lluís Miquel Pérez és una persona polièdrica, perquè a part d'aquesta activitat i la llarga trajectòria, és doctor en història? No. O perquè va fer una tesi? Bueno, no. O es va preparar? Sí, es va preparar, tinc publicada una part, amb una publicació de la pròpia universitat, també sobre aquesta època, no?, que va sortir el Centre de Lectura, no?, perquè en aquesta època hi havia una gran efervescència també social i cultural a Reus, és allà on neix el centre, també doncs, el Círcul, que en principi tenien una orientació similar. Jo estic treballant sobre un personatge també que es diu Bernat Torroja, que va dedicar molt a temes econòmics i socials, i la veritat és va ser alcalde de Reus,
i important, però encara no la tinc culminada, perquè és que hi ha molt de gra a batre. Vull dir, quan te poses dintre dels diguem-ne documents, no acabes. Ara sí, tinc feta una ressenya inicial de 72 planes, però encara no he llegit la tesi. Espero que ho pugueu fer aviat. La tasca del president del Centre de Lectura no passa només per tallar cintes, per a fer presentacions d'actes, sinó per... Cintes no gaire, perquè tinc les obres sinó callades. Sinó també el capteniment en el manteniment econòmic d'una entitat com el Centre de Lectura, que té un bon nombre de treballadors, que, com dèiem, és una entitat privada, però que està donant un servei públic. Aquest és l'aspecte que més t'amoïna, el que més et fa patir, el que potser ja has de dedicar més temps, tenint en compte que estem en un país que, malauradament, no està clar que s'aposti clarament per la cultura en general? Bueno, jo, un caràcter genèric, això no ho puc dir, perquè tant de l'Ajuntament de Reus com de la Diputació, com puntualment i per temes concrets, no in extenso, doncs de la Generalitat i fins i tot del Ministeri. La primera vegada que en època del ministre Iceta vam rebre una subvenció quantiosa per les obres, això sí. Quan truques per pedra, llavors hi ha ajudes, no? Ara, amb la Federació d'Ateneus tenim una línia de treball oberta perquè tinguem una consideració fiscal millor de la que tenim, que aquelles entitats que tenen un patrimoni important però també difícil de mantenir tinguin unes línies ja assegurades de subvenció, i bueno, aquesta és la feina de la gestió, no? A veure, és un palau. És un palau de cultura, però també és un palau de guix, deien en un principi, no, perquè era molt ostentós, no? I bueno, doncs això s'ha de conservar. És l'AEU de tota gestió, no? Primer la cosa física, patrimonial en el nostre cas, després les activitats, i a veure, això sí que porta feina, sí que de vegades te porta doncs, problemes en una assemblea, oh, bé, és el dèficit, que no sé què. I jo sempre dic, sí, tenim el mateix dèficit que el dia que vaig entrar de president. Un pressupost de més d'un milió d'euros, 47.000. Per què? Bueno, doncs perquè hem equilibrat, però no hem pogut absorbir el dèficit. Són 40 i pico mil euros, no? Però doncs, o els dediques a major o els dediques a fer coses, no? I per tant, doncs, l'equilibri de la meva gestió es manifest. Ara parlaves del suport que rep el Centre de Lectura i altres entitats culturals de les administracions públiques, però sí. Com queda l'aportació del sector privat? Varis Fàbregas en el seu moment va ser un mecenes, un filàntrop que va donar un bon cop de mà al Centre de Lectura, no? Estan sortint altres, esteu trobant altres Evarís Fàbregas? No. A veure, Evarís Fàbregas és una persona, era una persona intrínsecament vinculada al Centre de Lectura, perquè de ben petit anava allà a les classes, no? Aleshores, a la Primera Guerra Mundial, ell tenia una empresa doncs, de subministres doncs, als naviliers, i després doncs, amb el meu besavi i els meus són germans Requesens van fer la banca Fàbregas i Requesens i després la Banc de Catalunya i després em van anar a fer punyetes. I l'escriptura de donació dels diners, 1.080.000 euros de l'any 1921 per arreglar la casa, hi havia una clàusula que deia que en un cas de necessitat no cobrava interessos però que se l'havia de compensar, i bueno, se'l va compensar i va acabar sent conserge del Centre de Lectura. O sigui, la vinculació, clar, això és un element, diguem, històric i amb tot el romanticisme i tot el que vulguis, però és una realitat, i ara està allà d'una forma perenne amb una escultura a l'entrada, no? Bé, ara no, d'una manera singular no és així, però sí que hi ha empreses que tenen com a objectiu, diguem-ne, la col·laboració econòmica amb el Centre de Lectura. I bé, podíem posar, doncs, Repsol mateix, no? La veritat és que he d'agrair molt, però també a nivell ja més local, Teixidor, o
podríem dir una dotzena, que més o menys quantia, però amb quanties significatives, ens ajuden. I doncs, home, no és el mecenatge aquell del 19 o del 20, al principi del 20, però és una col·laboració econòmica que sempre agraïm, que hem d'intentar que cada vegada siguin més, i això és una part important, diguem-ne, la part més important de manteniment del centre són els seus socis. Després venen les subvencions i després hi ha un grup de 8 o 10 empreses que també fan aportacions significatives i entre tot ajuden a mantenir l'entitat. Departaments, seccions... Seccions, suposo, sí. Que deu haver complexitat i, per tant, la Junta deu ser bastant transversal. Hi ha equilibri, hi ha tensions, es fa política... No hi ha equilibri. Gestiona i prou... No hi ha equilibri. El Consell Directiu són 8, hi ha 2 homes i 6 dones. No complim la llei. No, l'ultrapasseu i manen les dones. No, però... Matriarcat. Però aquest és un element que jo crec que és interessant. Hi ha molta implicació de dones al centre, amb la gestió, diguem-ne, del centre, del Consell Directiu, però també de les seccions, no? Les seccions són l'ànima, és el ferment, diguem-ne, no? Clar, des del Cine Club, la secció de comunicació i departament de Cine Club, fins a l'altre que dèiem, la secció d'art i la gestió de la programació de la sala d'exposicions i l'escola de lletres de la biblioteca. A veure, tot és un entramat en el qual som uns 50 persones, més o menys, 50 més el Consell, bueno, unes 60, que tenim un organisme intermig entre el Consell Directiu i l'Assemblea, que se'n diu el plenari de juntes, que fa com una mena de senat, no? I allí, clar, són persones que ho viuen i que quan fan una intervenció o proposen una cosa, prèviament està treballada, no? I això fa que hi hagi aquest vigor i aquesta riquesa, en definitiva, de lo que és la vida quotidiana, bueno, vida quotidiana i els projectes culturals, doncs, del centre. Perquè la gent sigui conscient de la diversitat d'activitat al centre de lectura, potser val la pena repassar molt ràpidament les seccions. Algunes les ha anomenat: la secció d'art, secció de ciències de la comunicació, de ciències de l'educació, ciències exactes, físiques naturals, ciències socials, polítiques i econòmiques, geografia, història, llengua i literatura, música, tecnologia, excursionisme... És a dir, aquest... Això dels excursionismes és el nou home. No, tenen una... Aquest en concret té una vida molt activa. També té una vida molt activa la de ciències socials, polítiques i econòmiques. Moltes d'allò que dèiem, la incidència social a través de les conferències i seminaris o taula rodona, saber, totes tenen uns amb menys, potència, diguem-ne, i altres més, no? Però totes contribueixen d'alguna manera. Tecnologia, per entendre's, ara s'està, a través dels arquitectes, i així s'està dotant de contingut que havia quedat una miqueta així, doncs, això plogada, no? I la massa social, perquè és una de les fonts d'ingressos, però també és una de les fonts d'impuls de l'entitat. Des de que vas arribar a ser president fins ara, hi ha hagut un balanç positiu d'incorporació, de compensar les baixes amb les altes, d'incorporació de gent jove? Quin balanç n'ha provisional? Doncs no puc fer un balanç positiu perquè està estabilitzat, però cada vegada que hi ha un Consell Directiu doncs s'aporta el balanç de pujades i baixades i doncs l'últim, no? 10 baixes i 8 altes. El mes següent potser és al revés, no? Però això és així, és el que dèiem, no? Com que gairebé tot el que fem... Suposo que... No cal ser soci. Per anar a una conferència, perdona, una conferència no cal ser soci. Per participar en una taula rodona tampoc. Per presentar la proposta d'una activitat tampoc, la sala d'exposicions doncs tampoc. L'únic que està limitat és a la biblioteca, però limitat només parcialment, fins a l'edat educativa, a la finalització universitària, als 23 anys,
és lliure, eh? Perquè és aquesta aportació social, no? Escolta, una biblioteca com qualsevol altra biblioteca pública, no? A partir d'aquí, doncs, si és un investigador, també té l'entrada, però si és un que va llegir el diari, doncs ha de pagar la quota de soci. Mm? Aquesta dinàmica, que no és exclusiva del centre de lectura, s'hi troben altres entitats, perquè la gent li costa apuntar-se a, comprometre's a, i pot pagar un abonament en una plataforma per veure sèries, però sembla que encara hi ha una certa resistència a incorporar-se a una entitat que transcendeix, que té una pluralitat d'activitats en les quals un s'hi podia sentir representat. No? Com es pot vèncer aquesta inèrcia de que el confort que esteu oferint a la gent de poder seguir les conferències per internet no vagi en detriment no de l'assistència als actes, sinó del suport a l'entitat a través de la figura de soci? Aquest és un interrogant que tenim, no? Vull dir que si l'apertura dels serveis, diguem-ne, van en detriment. Jo penso que sí, però és la nostra funció social, també. Fes soci al centre de lectura val el que fer un vermut amb patates i olives. Bueno, potser passa una miqueta, 20 euros al mes, l'adult, els joves menys. Bueno, és una qüestió de convenciment. Amb això no pots lluitar massa, només és, mira, jo li puc oferir això. Però campanyes allò d'una manera... Bueno, ara estem intentant amb una plataforma que ens ha vingut a oferir, que volen vendre coses... Bueno, vendre Reus des de diferents punts de vista, i ens han dit si volem que els actes que fem surtin allà, a la plataforma diària. Bueno, han dit que sí, diu com mal, diu no, és gratuït això. Ah, vale, doncs molt bé. No sé si n'hi ha detriment o no, però què han de fer? Tancar-nos? No. Bueno, mira, mentre la línia sigui horitzontal i no sigui de baixada, doncs anirem aguantant. Parlant d'això i la perspectiva aquesta de futur i de solucions a lo millor imaginatives, ho vinculo també amb una altra qüestió que del qual en l'època d'alcalde o de polític també en vas participar, que seria tot el tema del planejament supramunicipal del que seria la regió. Va bé molt lluny, això, ja. Home, el centre de lectura es pot obrir, per exemple, al Camp de Tarragona i fer una campanya i vincular-se amb altres activitats. A veure, és que no crec que sigui necessari obrir-se, perquè la voluntat ja hi és. Una altra cosa és que sigui un agent actiu per això, o que els altres agents així ho considerin. Sé que la secció aquesta de ciències, no sé com és, clar que ho sé, però de ciències socials, polítiques i econòmiques, està tornant a preparar un cicle que es va fer fa bastants anys i fins i tot se va editar un llibre que es diu Converses d'interès local, que, ojo, no perquè siguin d'interès local no tenen una transcendència territorial. N'hi ha dos o tres que ja estan preparant-se, una que no diré noms, però un membre, doncs, té molt, el president, vaja, d'aquesta secció té molt d'interès, que és la transcendència, diguem-ne, aeroportuària de Reus, que això és molt important. Un altre que té a veure amb l'articulació, diguem-ne, regional del camp. Bueno, tota una sèrie de conferències de Reus dins d'aquest àmbit. Com podeu comprendre, aquest era un àmbit que a mi... No sé si la paraula és interessant o no, però que el trobo molt, molt propi, perquè, a veure, no som tan grans, el Camp de Tarragona. Però, en canvi, hi ha aquestes polaritats, no només Reus i Tarragona, o Tarragona i Reus, sinó d'altres, que ens poden, a veure com ho dic d'una manera així, que ningú s'ho prengui malament, ens permeten de competir, diguem-ne, amb Barcelona i la seva àrea, no? Amb alguns aspectes, clar, demogràfics, no? I això és el futur, vull dir, si no prenem consciència que sols i aïlladament difícilment se poden tirar endavant projectes, per exemple, tota l'articulació ferroviària,
El Consorci del Camp, denostat, però va tindre un sol projecte que va tirar endavant, que és el traçat del corredor mediterrani. I me'n recordo d'una conversa que vaig tindre amb el ministre Álvarez Cascos, i diu, és que ustedes allí són molt cucos. Això de cucos és, va dir ell, Diu, aquí vienen todos los alcaldes y piden cosas, para su entorno. Pero ustedes primero se ponen de acuerdo y vienen todos juntos. Bueno, sí, això sembla lògic, però doncs, no devia ser tant si ho va ressenyar, no? Doncs hi ha molta feina a fer aquí. La comunicació extraterritorial amb aquests eixos, i després un projecte que jo, bueno, doncs no sé si vaig ajudar a confegir o que sigui, però crec que és importantíssim, que és el Trencam famós, no? Una vegada la Generalitat, oh, Trencam, aquí no hi haurà prou gent, diguem-ne, per mantenir això. Dic, com, no ho sé. O és que el trambaix, sí, dic, però trambassós no tant. I, a més, això se fa més a més o es fa amb el conjunt, el finançament? Perquè, clar, aquí l'estiu la demanda serà 3-4 vegades més que l'habitual, no? I bé, això, doncs, jo crec que és una cosa que està com a... està latent, però encara no està allò articulada ben bé per allà on ha de passar. Bueno, jo sí que ho tinc al cap, però és que ara és igual. Però tant en Pep Poblet, doncs com jo mateix, que hem tingut en aquest sentit uns interessos comuns sobre el territori, jo vull trencar una llança pel Pep Poblet, que és el millor alcalde que hem tingut durant molts anys en aquest territori, a part de ser una persona doncs agradabilíssima, no? Doncs això algun dia s'ha de fer per poder, perquè penseu que només la Reus i Tarragona, només el desplaçament diari són, per raons de mobilitat obligada, són un fotimer de milers de persones, i això se li ha de donar servei, i malauradament els autobusos no acaben de donar això. Creus que s'està superant aquesta fase antiga de la competència per substituir-ho per la col·laboració i la cooperació? De fet, els dos alcaldes nous, tant Sandra White a Reus com Viñuales a Tarragona, una de les primeres coses que van fer va ser seure i manifestar la voluntat de reactivar aquest projecte, digue-li àrea metropolitana, digue-li el nom que tu vulguis, el que després s'hi ha afegit la Diputació a través de la presidència per emparar un debat en el que s'han incorporat més alcaldes. Creus que realment estem en la bona direcció? Jo penso que sí. Això ha sigut com un tema gairebé tabú, això de les relacions entre... bueno, no les relacions, vull dir, fer coses junts entre Tarragona i Reus, o Reus i Tarragona. Dic Tarragona perquè estem a Tarragona. No per res, no perquè cedeixi el lideratge. I bueno, és que jo penso que els ciutadans ho reclamen, no? Vull dir, aquestes dues ciutats importants, juntes poden fer moltes coses. Hi ha Valls, hi ha Cambrils, no oblidem que no estem sols amb aquest Vilaseca, sobretot amb els lideratges, i jo crec que aquest és el camí, i aplaudeixo que l'alcalde de Tarragona i l'alcaldessa de Reus s'hagin assegut i hagin... bueno, jo crec que porten un bagatge també dels seus antecessors, no vull anar aquí, però que veuen o discerneixen que aquest és el camí, i és que és així. Un periodista cap als anys 80, Petròfilo, és a dir, Lluís Mesquida, deia que el que era llavors la carretera Tarragona-Reus, que encara era la vella, encara anava al trole, seria el carrer Major del Camp de Tarragona. No, és que jo aquest, sense saber l'origen, que la d'això, la carretera Amàlia, Reina Amàlia, doncs és el veritable carrer Major del Camp de Tarragona. I sempre he pensat que hi ha moltes qüestions que determinen una actuació, però ara imagineu-se que la universitat estigués en aquest àmbit.
per sota, pel damunt de l'autopista. Que s'haguessin posat tots d'acord per tindre un macrohospital o altres. És que no hi ha... Tindríem un aeroport. Jo sempre poso l'exemple que em va dir el Pasqual Maragall, que tot això, perquè això ho va dir aquest carrer Major, ell també m'ho va dir, diu, hi ha un exemple als Estats Units, Minneapolis, Les Paul, Saint Paul, perdó. També es troben, són dues ciutats grans en aquest estat, que ho tenen tot entre un i l'altre. Això és un salt endavant per aquesta àrea metropolitana brutal, no? Les coses són com són, els recursos són els que són, van dirigits d'una manera o altra, però jugant a la hipòtesi del que seria no factible però sí desitjable, doncs aquest carrer Major seria ideal. Hi ha serveis que s'han mancomunat com el Mercat del Camp. Sí, el Mercat del Camp. La mobilització energètica, doncs, sí. Perquè no es fa en altres, no es progressa en aquesta via. Bueno, suposo que quan arribi el moment de replantejar si ja té la dimensió adequada, si s'ha de fer de nou, és el moment. Ara, desmantellar una cosa per una altra és un malbaratament, diguem-ne, de recursos. No? Llegirem algun dia les memòries de Lluís Miquel Pérez, segura? Ho dic no. Perquè, clar, en la teva trajectòria, que és molt llarga, has estat alcalde, has estat diputat al Congrés, diputat al Parlament de Catalunya, i segur que has tingut moments dolços. Jo aventuro que potser ser alcalde del teu poble és un dels moments més dolços, però també has tingut moments amars, no? Perdre unes eleccions, tot el merder del cas Innova... Encara el tinc. El dia 6 de maig he d'anar a l'Audiència per haver construït un hospital. No sé què passa aquí darrere, però bé, doncs ja hi anirem i ens diran, no? Bueno, això tampoc no poso aquí la justícia aquí al mig, sinó que és una denúncia que amb una flamarada va ser de l'Ajuntament d'aleshores, en època del meu antecessor, que ja doncs han desistit, i també de la CUP, que no han desistit. Però bé, això deixem-ho a banda, perquè això va amb el càrrec, no? Però bueno, són 13 anys que ho portes aquí, no? Val la pena? Has pensat en escriure les memòries? Sí, bueno, quan acabi la tesi. Home, hi ha molta cosa a explicar. Reus és una ciutat molt vital. Jo crec que es van fer, no només nosaltres, sinó en l'època del Pep Avelló, doncs se van fer moltes coses. Alguna gent me diu, és que clar, vosaltres sou uns alcaldes que vau transformar la ciutat. Clar, sintetitzar aquesta transformació jo crec que està bé, però això t'hi has de posar molt amb temps i doncs, documentat, perquè si no són anècdotes i no. Si s'ha de fer, doncs també és com una tesi, això, una tesi si no doctoral, doncs s'ha de fer. I com veus el moment polític actual? El local, no el local em refereixo a un municipi en concret, el nacional, l'estatal, l'internacional, estem en un moment d'efervescència, no teníem prou amb una guerra a Ucraïna, ara tenim una guerra a Gaza. Bé, començant, diguem-ne, per lo més gran, no? Això d'Ucraïna és totalment injustificable, no ho sé. Ara diuen que fins i tot doncs podia haver unes ramificacions d'aquesta guerra. Clar, és que aquí hi ha un personatge, diguem-ne, que la història de tant en tant precipiten personatges com aquest, que és com el president de Rússia, no? El Putin. El Putin, que no sé què... els estats demòcrates d'Europa, no sé per què no li fan un aïllament, no? És que, aquest home a què es dedica, no? A vendre gas. Sí, bueno, entre altres coses suposo que això, però bueno, també es podia superar. El tema de gas a Israel és un tema molt... crec que és molt més complicat de com se planteja, no? La primera, la humanitat té un deute que difícilment se pot pagar amb els jueus, amb l'estat d'Israel. Milions de persones massacrades. Per tant, això mereix un respecte. Després, el 7 d'octubre va haver no uns palestins, sinó un grup
palestí, però que no és representatiu dels palestins, que va fotre una massacre, eh? I doncs això, doncs clar, també hi ha el dret a defensar-se d'Israel. Ara, la desmesura ve de l'actual govern d'Israel, el Netanyahu, que doncs, bueno, és d'extrema dreta, i s'ha de fer des d'aquest punt de vista, no? I bueno, espero que la intervenció internacional porti una altra vegada la pau i la creació d'allò dels dos estats, no? Perquè ara és com una mena de cosa autonòmica, no, dos estats, i es va començar i s'ha d'acabar, no? A veure, jo sempre parlo, per dir-ho d'alguna manera, a favor de les tesis d'Israel, no? Perquè el Simón Pérez me va atorgar la condició d'ambaixador de bona voluntat de l'estat d'Israel i, per tant, ho he de fer. Això no vol dir que cregui que els actuals governants ho facin bé, perquè tirar una bomba, sigui per la raó que sigui, és un crim. Tant com Hamas va fer amb Israel, com ara Israel fa amb Palestina. I, per tant, això s'ha d'acabar. S'ha d'acabar. Com s'acabarà, no ho sé. El que passa és que aquest corriment ideològic cap a la dreta, parlaves ara del perfil de Netanyahu, claríssimament, bueno, d'extrema dreta, però ho estem veient també a Itàlia, ho estem veient amb una inèrcia que està apujant a França. Tenim, entre cometes, l'amenaça d'un segon mandat del Trump a Estats Units, que, clar, els Estats Units juga un paper molt important en la geopolítica internacional, no? Com observes aquest moviment cap a la dreta, cap a tesis més conservadores, potser poc integradores? Bueno, és que no té explicació des del punt de vista lògic, això. Però el voten la gent, amb un sí. personatge com el Trump, no? Bueno, sí. Què està fallant, no? Si està fallant alguna cosa, potser ens ha... A veure, jo crec que a Europa el que falla és la socialdemocràcia. La socialdemocràcia no té discurs. I clar, va penetrant per sota doncs totes les tesis de la ultradreta, no? La migració, totes aquestes qüestions que són complexes, però necessàries. Europa sense immigració no xutaria, eh? Ara, això no vol dir carta blanca per tot, s'ha de regular. Ara Europa ha fet tot un, no sé, un protocol de com abordar aquesta qüestió, salvaguardant els drets humans, però també, vull dir, no carta blanca per tot, no? I bueno, això és el que s'ha de fer. Ara, el màxim, anava a dir enemic, no, adversari de la democràcia és el creixement de la ultradreta. Quan tu veus, doncs, a Holanda, doncs, que surt aquell que guanya, aquell, no sé com se diu, aquell del cavall blanc allí, o, doncs, a Alemanya també hi ha grups d'aliança per a Alemanya, o, doncs, a França mateix, el Le Pen, o aquí, doncs... I els països del nord, Noruega o Suècia, sí, també estan fent països que eren emblemàtics. Finlàndia, també, i aquí, amb l'innombrable, però, bueno, això va penetrant, fins i tot a casa nostra, no a Catalunya, no penseu que estem exents de que aquest ferment vagi quallant, eh? En aquest sentit, com parlaves de que la socialdemocràcia té algunes mancances, tu creus que el PSOE i el PSC són partits amb els que tu hi tens o has tingut una vinculació orgànica en el moviment que s'ha fet per a garantir la governabilitat de l'estat espanyol amb tot el tema de la llei d'amnistia, estan intentant recuperar un discurs diferent, més integrador, més basat en la negociació i en la, no sé si la concessió o l'escoltar els altres? Creus que és un bon exercici? A veure, separem el discurs de la dreta i de l'ultradreta. Aquest ja donem-la per... Què fa els socialistes? Bueno, el que fa és el reconeixement de que l'estat espanyol és un estat plurinacional i que, per tant, hi ha unes nacions, País Basc, Catalunya, Galícia, que com a tal nacions tenen una llengua i tenen, bueno, una sensibilitat nacional, per tant, unes idees pròpies de com abordar determinades qüestions polítiques. I el que fa és recollir-ho. Alguns diran, ho fan per necessitat perquè necessiten uns vots. Bueno, aquí lo important és que ho fan. A Catalunya no els necessiten els vots perquè no pot conformar un govern, però manen, doncs, els independentismes. Esquerra, que m'acosta dir que Esquerra són independentistes des del punt de vista de la transcendència aquesta belicosa, no?
però hi ha uns pressupostos, aquí hi ha uns vots. Jo crec que això, el reconeixement d'una identitat, la factibilitat d'un suport quan fa falta fer un pressupost, tot això penso que és l'important de la política, sumar, no sumar el partit també, però doncs sapigueu en quin món estàs i sapigueu què pots fer per la prosperitat d'aquest món o d'aquest estat, diguem-ne, o per la gent que viu en aquest estat. Potser, per acabar, un missatge d'esperança, hauríem de ressuscitar un vell amic teu, líder Pitzinger, el seu missatge de que amb el seu banjo es destruirà. Per cert, fem una conferència un dia d'aquests sobre Pitzinger, no? Hi ha una persona a la que aprecio molt perquè vam estar treballant junts, el Ramon Nadal, que és un, és un ferm seguidor. El promotor de l'associació que es va constituir a partir de l'exposició que es va fer al Centre de Lectura, sí. Veus, aquesta dimensió, aquest és un exemple, no? És una bellíssima persona, el Ramon, la veritat és aquesta, i en la seva etapa de gestió, també d'elements, diguem-ne, de Cirusa, de tot l'àmbit del camp de Tarragona, doncs va tindre una activitat exemplar, no? Però té aquesta sensibilitat no només d'un músic, és un músic amb un discurs social. Pitzinger transcendeix la música per arribar, diguem-ne, al cor de tothom, no? Aquesta mena de jazz i música popular, no? Se'ns ha acabat el temps. Ah, sí? Transcendim de les anècdotes, intentem fixar-nos en les categories. T'agraïm moltíssim a Lluís Miquel Pérez, segura que hagi acceptat aquesta invitació de compartir aquest tres quart d'hora de distàncies tan curtes com podem. Moltes gràcies. L'agraïment és meu, ho dic en tota sinceritat. Adéu-siau, ens retrobem la propera setmana. Gràcies.